Ho he vist clar. Quan hem absolt el nano, només tenia ganes de cridar, de saltar d'alegria. Volia abraçar tothom, però... Però per damunt de tot, el que volia era venir a veure't per explicar-t'ho. I el que em vas dir? Que la teva família era el més important, que no els hi volies fer mal, que no s'ho mereixia. Una vegada també et vaig dir que no et volia deixar mai. No te'n recordes d'això? Totes dues coses no poden ser. Ja ho sé. I què vols fer? No ho entenc.